Hola, molt bon dia. 28 graus de temperatura i un 60% d'humitat en aquests moments en la pedania d'Artesa després d'un cap de setmana amb temperatures entre 30 a 31 graus en punts geogràfics com el sud de Castelló, punts del litoral prelitoral, amb un 60% d'humitat en la majoria dels casos, un cap de setmana prou xafogós, tenint en compte que les temperatures han estat entre 30 i 31 graus i amb la xafogor i amb la humitat d'un 60% donava com a resultat aquesta xafogor que s'ha allargat fins a aquest matí. Però en les pròximes hores esperem un canvi radical de situació que ja s'està tornant perceptible en les zones almenys del litoral i prelitoral del sud de Castelló. Tenim en aquests moments masses de núvols que entren des de la zona marítima i s'acumulen en els punts de l'interior i estan creant un efecte geogràfic ja prou important. Fins i tot en aquests moments ja cauen algunes botellades en la zona de la pedania d'Artesa, concretament en la sud del terme municipal, d'on estan caient en aquests moments algunes gotes, i és pel preludi d'eixa inestabilitat atmosfèrica que vindrà dominada per una borrasca que es situarà en les zones de l'estret de Gibraltar o el golf de Càdiz, i d'ahir s'inventarà vents de llevant a la meitat sud de la zona del Mediterrani. Després, aquest embolsament d'aire fred es preveu que vagi avançant cap a les zones del sud-est peninsular, costes d'Almeria, Múrcia, i d'ahir empenti vents de llevant a gran part de la zona de la façana del Mediterrani, donant precipitacions molt importants en les pròximes hores. La borrasca tindrà un llarg recorregut marítim que produirà vents humits de llevant i un efecte geogràfic important en les primeres estribatges muntanyoses o en les muntanyes predisposades a la mar Mediterrània, amb una geomorfologia que estigui orientada o predisposada cap a les zones d'on bufen els vents de llevant, des d'on canalitzen els vents de llevant, i formarà nuvolades importants com les que estem tenint a aquestes hores, però les pròximes hores es traduirà en precipitacions molt importants. De fet, s'ha activat l'alerta groga a les zones de l'àmbit del Mediterrani les pròximes hores, sobretot a la zona de la província de València, sud de la província de Castelló, litoral prelitoral de la província de Castelló i l'extrem sud, amb possibilitat de precipitacions molt fortes, i altres models també assenyalen la possibilitat d'alerta groga en províncies d'Alacant i Múrcia, amb previsió de tempestes molt fortes que a partir d'aquesta matinada, sobretot, seran importants en la zona del mar Mediterrani i aniran entrant cap a la zona terrestre. Sobretot afectaran el litoral i prelitoral i seran tempestes consecutives, i hi ha possibilitat de que es formen línies de tempesta que vagin de manera simultània entrant dins del territori de la zona del Mediterrani, de la zona terrestre, sobretot províncies de València, sud de Castelló i nord de la província d'Alacant. La majoria de pronòstics, però altres pronòstics o altres models indiquen també en la zona del sud-est peninsular, on tenim que activar també les alertes grogues per possibilitat àmplia de precipitacions en una àmplia geografia de la zona de l'est peninsular, que fins i tot podrien arribar a zones de Castella-La Manxa en les pròximes hores, o les províncies inclús del sud de Terol. Aquestes precipitacions que aniran, repetim, entrant des de la zona del mar Mediterrani i que seran intenses, fortes, a molt fortes, inclús torrencials. En algun punt de la província de València s'està barallant la possibilitat d'activar l'alerta roja durant aquesta matinada per previsió de fortes pluges que arribaran a ser torrencials i fins i tot en algun punt geogràfic del litoral prelitoral, on la geografia acompanya amb elevacions muntanyoses immediatament en punts del litoral o prelitoral i que si tinguen certa altitud i certa extensió a aquests sistemes de muntanya podrien inclús generar precipitacions estàtiques o tempestes ancorades en alguns punts del litoral i prelitoral. Sobretot la província de València és la que genera més atenció a aquestes hores en els models meteorològics, perquè la veritat que ahir s'esperen precipitacions molt importants que podrien fins i tot avançar cap al sud de la província de Castelló, el litoral i prelitoral en les pròximes hores. Molta precaució a les pluges d'aquesta vesprada nit, que poden ser localment intenses, com les que estan començant a caure en aquests moments en la pedania d'Artesa. Molta precaució, no vagin a barrancs i rius que estiguen desbordats o amb riuades prou fortes, o mentre estiga plovent a les zones de l'interior o de les muntanyes, perquè poden haver riuades sobtades. Ho deixem aquí perquè comença a ploure de manera prou intensa en la zona de la sud d'Artesa. Molta precaució amb aquestes precipitacions que poden ser fortes, molt fortes o fins i tot torrencials en punts del litoral del Mediterrani, sobretot en les províncies de València, sud de Castelló i altres models que també indiquen al sud-est de la península Ibèrica. Molt bon dia.